la vida té lloc en els carrers, té lloc en els barris, té lloc en les pedanies i no en els despatxos. I per això la política municipal és fonamental en un canvi de paradigma on el desenvolupament urbà dona resposta a l'emergència climàtica, promoga l'economia circular, fomenta la innovació, genera espais de trobada i convivència, posa en valor la diversitat i siga també referent en solidaritat. Avui en dia, les ciutats, o millor dit, els municipis, perquè jo crec que les paraules sí són importants, hem de ser els motors de les transformacions socials. No podem limitar-nos a ser smart cities. Hem de ser, d'una banda, territoris verds i sostenibles i, d'altra, espais garants de la cohesió social. En resum, hem de fer ciutats habitables d'escala humana on les persones puguen desenvolupar els seus projectes de vida de manera digna. I estos que he comentat són els principis en què es basa el model de municipi que van començar a teixir en l'any 2015 este govern plural i progressista del Partit Socialista i de Compromís. I saben també que l'any 2016, des de Compromís per Elx, van proposar que este model de municipi es concretara en l'estratègia Elx en 2030, que més enllà de la distinció de capital verd europea que aspirem a obtenir, s'ha convertit en el marc que guia les polítiques municipals de manera participativa i transparent per fer del nostre un municipi molt més humà. I per a concretar com hem de posar en marxa aquestes polítiques que definisquen aquest model, jo crec que cal començar parlant de planificació urbanística i mobilitat. I ara tenim l'oportunitat de comptar amb dos documents essencials, com són el nou Pla General d'Ordenació Urbana i el Pla de Mobilitat Urbana Sostenible, que està en redacció en aquests moments i que conclourà entre els mesos de gener i febrer de l'any 2020. Són uns documents essencials perquè ens prometen concretar la ciutat que tindrem en les pròximes dècades, canviant radicalment el concepte d'expansió urbanística del segle XX pel d'equilibri territorial. I com es concreten aquestes qüestions? En un pla centre que estem continuant de manera decidida. Diuen que no s'ha fet ninguna de les actuacions. Van començar ja l'any passat en aquestes obres del carrer Alfonso XII i es recorda que van dir que anava a ser poc més que la fi del món. Per tant, com poden dir ara que no han començat este pla centre? El següent pas serà, en coordinació amb Aigües d'Elx, portar a terme les obres per generar plataformes úniques que suposen posar en un mateix nivell les voreres i la calçada en carrer Facho, Porto Viola, Sant Miquel i l'ampliació també de les voreres en el tram pendent del carrer Sant Vicent. També està finalitzat ja el projecte del carrer Virgen de la Cabeza, pel qual es generarà un carril bus per al futur pas de les línies J i H, però que més enllà portarà una obra de millora i envelliment del carrer que inclou l'ampliació de les voreres, la supressió de l'aparcament en tota aquesta via i la millora de la il·luminació per dignificar este que és un dels principals accessos de la ciutat. Aquestes obres d'origen de la cabeza donaran començament en els primers mesos de 2020 i han de concloure en el primer semestre, però quan estiguen finalitzades donaran començament, com no pot ser d'una altra manera, les obres de pedonització de la corredora, una actuació clau que este centre urgia des de fa dècades i que tot i els entrebancs per fi van a ser una realitat per a equiparar-nos a les ciutats mitjanes i grans espanyoles i europees. Però més enllà d'aquesta pedonització del centre, hem d'exportar aquest model amable i de qualitat de vida a la resta de barris. I per això, cada barri comptarà en el seu propi centre peatonal i així s'està treballant en aquests moments en el Pla de Mobilitat Urbana Sostenible, amb l'objectiu de potenciar els eixos comercials, la dinamització cultural i les relacions socials, perquè tots els il·licitants i les il·licitanes han de poder accedir a espais públics de qualitat. I més enllà, anem a desenvolupar també les superilles, o conegudes com les supermanzanes, que són una nova manera d'organitzar la ciutat per a tenir barris amb major qualitat de vida. Es tracta d'un conjunt d'illes, o de manzanes, que només permeten el trànsit local en el seu interior i que generen zones verdes de joc, de passeig i de pas ciclista. És un model d'èxit en ciutats com Barcelona, que també s'està adoptant en València i que a ells volem fer que arribi aquesta transformació urbana amb barris més verds, més nets, més segurs i més actius. Aquesta transformació començarà en el barri de Carrús, on ja contempla el projecte EDUCI en la reorganització del carrer Olegardo, Marcos Seller i adjacents, i anem a estendre al conjunt del barri perquè els seus carrers deixin d'omplir-se de fum
i passen a plenar-se de vida. I com no, hem de parlar de mobilitat sostenible, de la prioritat que hem de donar-li al carril bici. És el vehicle sostenible per excel·lència i per això l'anterior legislatura vam posar en marxa 11 noves estacions de bicielts. Però és cert que és urgent desenvolupar les infraestructures ciclistes que ara són insuficients i precàries, com indicava ahir la representant del Consell de Medi Ambient. Ha sigut la nostra assignatura pendent de l'anterior legislatura, o millor dit, reconec que ha sigut la meva assignatura pendent en l'anterior legislatura i no serà perquè no hem dedicat hores de debat, però ara toca materialitzar-ho i per això la bicicleta tindrà màxima prioritat en les polítiques de mobilitat d'esta legislatura. Un exemple és que en les pròximes setmanes començaran aquesta tramitació per a contractar les obres del carril bici de l'avinguda Alcalde Ramon Pastor per tancar l'anell ciclista que circumbala la ciutat. És un projecte que hem treballat de manera col·lectiva en la mesa de mobilitat amb tots els grups que hem volgut participar i també amb les entitats ecologistes. Però hi ha altres vies que han de comptar amb aquest carril bici segur i segregat. Serà una prioritat fer-lo en carrers com Pere Joan Perpinyà o també en la zona nova d'Altavís per connectar el seu barri amb el centre. Però no només parlem de carrils bicis segregats, sinó d'una ciutat que ha de passar a tenir carrers 30 per compatibilitzar els usos i perquè no només el trànsit rodat i motoritzat, sinó també les bicicletes, els patinets, els vehicles de mobilitat personal puguen conviure amb tranquil·litat. I si parlem de mobilitat, hem de parlar, com no, d'autobusos. Saben que va ser una de les grans apostes de l'anterior legislatura, creant aquesta línia AK completament circular, aquesta connexió per primera vegada a l'entorn comercial de Carrefour, aquest reforçament de la línia L. L'autobús, efectivament, és el transport públic més important a ells. Mou prop de 12 milions de passatgers a l'any, igual que el nostre aeroport. I ara ens toca parlar d'aquest canvi de flota d'autobusos. Explicava l'alcalde que el pròxim any portarem a terme aquesta nova compra de 4 nous autobusos, però és que d'aquí a 2023 han de renovar-se 30 vehicles que ja anunciem que seran com a mínim amb tecnologia híbrida per assegurar que al final aquest servei públic d'autobusos passi a ser 100% ecològic. Quan t'acus a pedanies, he de dir que el projecte tècnic està a disposició en la pàgina web municipal que recull les propostes d'horaris i d'itineraris que van fer els propis veïns, però tenen raó, van tenir raó ahir els representants de les juntes del Camp d'Elx. No és una realitat en este 2019 i els he de demanar disculpes per això. Com dic, el projecte tècnic està finalitzat des de fa un any i l'acord en els socis de govern és que puga tramitar-se amb la màxima urgència possible. En matèria d'eficiència energètica hem de seguir el camí de la descarbonització marcat pels països de la Unió Europea, que concretarem a la major transformació energètica del municipi a través d'una inversió de 3 milions d'euros cofinançats en els fons EDUCI dedicada a fer sostenible i eficients les instal·lacions elèctriques de l'il·luminat públic i els edificis municipals. Però també quan parlem de posar en valor els espais naturals i per això anem a crear la primera connexió del Parc Natural del Fondo amb el nostre terme municipal a través d'un sender que discorrerà per la part nord i est de l'àrea d'aquest parc. I continuarem també el projecte posat en marxa amb el sender del Pantà, amb un sender que continua cap al sud del riu Vinalopó i que permeta posar en valor el patrimoni natural i cultural del Camp d'Elx. Al mateix temps vull posar en valor l'actuació que la Conselleria de Medi Ambient va portar a terme en la Pinada de la Marina. Discrepe amb les paraules que va dir el representant municipal d'esta Junta ahir. L'actuació que va portar-se a terme és la inversió més important que s'ha fet en esta zona natural des que va ser creada fa més de 100 anys i el que busca precisament és garantir la pervivència de la vegetació en una pinada greument amenaçada pel canvi climàtic. Sobre el contracte de la neteja també m'agradaria parlar. Diuen que això acaba sent un monòlic i no, crec que hem de debatre i hem d'aprofitar les paraules d'ahir per a contraposar els models que tenim. Com dic, el contracte de la neteja està avalat pel Tribunal Central de Recursos Contractuals i volia aclarir que és una licitació en la que aconseguim un servei objectivament molt més sostenible, que introduïs el cinquè contenidor per a la matèria orgànica, que recupera l'acarnament dels 7 dies de la setmana i que renova la maquinària amb criteris ecològics.
També anem a continuar treballant en aquestes col·laboracions a la Universitat Miguel Hernández des de l'àrea de Medi Ambient per aprofundir en els estudis ambientals i la creació dels sòls urbans. El senyor Ruiz parlava el dilluns en el ple ordinari que no coneixia en què estat estava. Si entra en el portal de contractació podrà veure que ese hort urbà de l'Hort de Felip està en aquests moments en procés de tramitació. I com no, continuarem també les tramitacions per ampliar la zona de protecció del Clot de Galvany i declarar el pantà paratge natural municipal. I jo, per tot això, crec que és important posar en perspectiva el canvi per integrar la sostenibilitat en les polítiques municipals que posarem en marxa en 2015 i aquesta legislatura aconseguirem culminar en aquesta transformació que tants debats ha originat en els últims anys, lamentablement, i que ha acabat evidenciant que segueixen existint dos models contraposats d'entendre la ciutat. Des de Compromís seguim defensant un municipi sostenible sense fissures, perquè l'opció més responsable en un context d'emergència climàtica és ser revolucionaris pensant en les pròximes generacions i no en les pròximes eleccions. I aquesta vista a llarg termini és la que ha propiciat que hem posat en marxa projectes tan importants com és Campus Tecnològic, un nou sector que necessita d'un nou model de ciutat, és a dir, un projecte que només es pot entendre dins de l'estratègia ELX 2030. Una estratègia que també redunda de manera directa en el sector turístic. El mateix president de la patronal hotelera Osbec, Toni Mayor, defensava recentment en ELX aquesta petrolització del centre per fer-lo més amable i la posada en valor del nostre patrimoni cultural. Una assignatura que certament ha sigut pendent en diferents ocasions en el nostre municipi i aquesta legislatura també ha d'esdevenir essencial. I si parlem d'economia local, per descomptat hem de parlar de comerç, una matèria que també ha suscitat molts debats en l'anterior legislatura i que precisa, jo crec que estaran d'acord amb mi, d'una política rigorosa amb una diagnosi objectiva per enfortir aquest sector essencial en el nostre municipi. De fet, el 40% de l'activitat econòmica il·licitana està relacionada amb el sector comercial i l'hostaleria. Per això comptem amb l'estratègia de desenvolupament de l'activitat comercial minorista, perquè el comerç físic, com apuntava ahir el representant del Consell Comercial, viu un període d'indefinició del seu model, amb desequilibres que han creat l'expansió de les grans cadenes comercials i també el comerç electrònic. Un desequilibri que mostra una sèrie de vulnerabilitats que hem d'afrontar conjuntament els comerciants i els ajuntaments fent dels reptes oportunitats. I per això, en 2020, donarem un impuls a les associacions comercials amb una línia d'ajudes econòmiques per a la dinamització comercial, que anirà acompanyada, a més, d'un fort impuls des de la regidoria a la difusió del comerç d'Elx, tant al nostre municipi com en les localitats del Baix Nalopó i les comarques veïnes. I, a més, crearem programes formatius adaptats a la realitat de cada zona comercial i dels seus components per garantir que l'oferta local siga competitiva. I hem de parlar també de Camp d'Elx. I és que aquest Ajuntament, a més de donar suport als llauradors i llauradores en les seues demandes davant la resta d'administracions, com és la defensa del trasbassament Tajo Segura, crec que han sigut clars tots els grups municipals al llarg d'estos anys, i també en aquesta eliminació del tasazo que va posar en marxa el govern de Mariano Rajoy. Com dic, a més de continuar donar suport a aquestes reivindicacions, anem a continuar el suport econòmic a les organitzacions agràries i als comercialitzadors d'agricultura ecològica amb nous convenis també amb Natels i amb l'associació de viveristes. Sobre la tramitació de les cremes, que també es va exposar ahir, hem d'informar que se podran seguir gestionant a través de les oficines OMAC del municipi. I si parlem de Camp d'Elx, hem de parlar també de la Fireta, que en 2020 complirà 10 anys i per descomptat comptarà amb un major esforç per part de l'Ajuntament per a millorar-la en continguts i serveis. I tenim, en el cas del Camp d'Elx, una oportunitat única amb el grup d'acció local ASIR, que ha aconseguit, gràcies als fons líders de la Unió Europea, una ajuda econòmica de 3 milions d'euros. A aquesta ajuda se sumarà una partida pressupostària de la Regidoria de Desenvolupament Rural per a participar en un projecte destinat a recuperar el patrimoni rural. Per tant, com dic, des de Compromís per Elx i des d'este govern local, entenem que el present i el futur del nostre municipi ha de basar-se en l'urbanisme racional, en la mobilitat sostenible, en l'ecologia i en una economia social innovadora per a l'Elx d'avui i de demà, amb mesures valentes que facin més humans els nostres barris i pedanies,
Perquè al final la vida, jo crec que consideren en mi, que és més feliç si podem caminar fins al treball, si els nostres xiquets i xiquetes poden jugar en el carrer, si respirem un aire millor i si podem comprar el pa calent i les fruites del nostre camp. Per això defensem polítiques que, en lloc de parlar de projectes megalòmans, parlen de fer més fàcil la vida diària dels nostres veïns i veïnes. Este, jo crec, és l'acte més responsable que podem fer com a representants públics. Moltes gràcies.